l'Ajuntament falla, falla, que l'envoltin tot les flames, falla, falla, i que el fum d'aquest poder al·lèrgia als altres alcaldes. Bona nit, ara feia dies que no apareixia davant de la teva càmera, però hi torno a ser. No és per aconsellar-te que reciclis, cosa que estaria força bé, sinó que és per dir-te que estem a Llorenç del Penedès, amb Estat de Sol TV, per presentar-te un concert de Fonders, temporada alta i la família Torelli. Ara, al juny comencen els concerts, comencen les festes majors, la gent surt al carrer, no pot ser menys. I recorda, recicla. Ocio, diables! I els que no! Gràcies. Ha arribat el gran moment de la nit. Estem molt contents de que tocant els primers estigueu aquí davant, La veritat és que moltes gràcies per estar aquí a prop. Ens feia força de tocar els primers.